jove tota la vida dels llibres de València. Marisol, que té un llibre de Pau Bonic, Crónicas del Ángel, està així oferint-lo als lectors aficionats a València. Marisol, eso deberías, creo que pot ser la més jove de tota la vida. Jo crec que segurament serà més jove. Este llibre, a més a més, el vas fer, no és que en dolce, no? Finalment vaig escriure la part d'una versió en castellà i a partir d'ahí va sortir un munt d'idees i raïs. No és habitual. Com li pega una xica de 12 anys per escriure un llibre? Fer una feina tan complicada a priori com un llibre. Doncs m'agradava molt la història, m'agradaven molt els personatges i em va vindre tot un món d'imaginació i no va ser la tentació de Serà perquè suposa que és una lectura, no? Que suposa que també és fonamental. Què té la gent quan s'ha acostat fins així, li cuenta un llibre i et demana que li expliquis una dedicació? Doncs el primer eres tu, perquè clar, em veuen en 14 anys i no es creuen que les escric jo i de seguida s'interessen i molt contents, la veritat, però més jo, sobretot. Però és important, no? Poder dir de la prop, no? La gent que el pot llegir. Clar, per a mi és fonamental el calor i tot això, el riuen i això, a mi m'encanta. Que tinguis molt d'èxit, que vinguis amb Plutó i que vagi molt bé la lectura i la llibre. Perfecte.